somni, de imaginación, de... Hi ha una parte de descoberta de un mateix, de búsqueda, y bueno, igual hay una ambientación, podría también el vestuario. No sé si tothom está al cas, pero Lliçà un llibre obert el que pretén es portar historias que están en los libros y donar-los vida. Y evidentemente la manera de donar vida a un texto es a través de la interpretación y del teatro. Y ya que hay un grupo de gente que está trabajando en el teatro, pues es como inevitable convidarlos a que facin a esta participación de la biblioteca. La Festa de la Primavera comienza con aquest acte, ya fa uns quants anys, y es una manera diferente de vivir la biblioteca y de que los libros tinguin vida dentro, molt a prop de lo que es el Sant Jordi, y esta cosa tan tradicional de vendre libros, de llegir y todo plegat. Aleshores, bueno, ens hem llançat amb l'Alícia, que es un text bastante peculiar, y así es como entre imaginativo, entre somni, entre part de nosotros y de la nuestra infantesa, y bé, a ver qué os hacemos, esperem que os agrade muchísimo. Han trabajado mucho, siempre faltan cosas, y bueno, espero que disfruteu tant como nosotros. I... A mí me gustaría agradecer, porque este año el grupo de teatro ha tenido el privilegio enorme de contar con la inestimable colaboración del grupo de artesanas de Lliçà de Vall, que han hecho un trabajo realmente extraordinario, que espero que gaudiu, así que los nuestros personajes ens inundin la biblioteca. Així doncs, actors, anem a començar! En una tarde d'or lliscaven el riu feliç, tranquil·lament. Braços petits, no gaire destres, podien moure els rems i el vent s'alçava amb mans que pretenien guiar el viatge. En aquella hora seductora, totes tres sense pietat volien que un alè, ja feble, els expliqués un conte alat. I una veu sola, ¿qué hi pot fer-hi quan totes tres van de costat? Imperiosa la primera ordena, vinga, de seguit! Amb gentilesa la segona diu, que no tingui cap sentit. I la tercera adorna el conte interrompent-lo amb gran neguit. Guanyades d'un sobtat silenci, van al país imaginat, de somiades meravelles, on una nena fa amistat amb els ocells i les bestioles, quasi creient que és veritat. I mentre es van escoltant la història i es va assecant l'imaginari, la veu cansada ja els proposa continuar, potser demà. Ja som demà, totes a l'una, exclamen sense claudicar. El País de les Meravelles va néixer així. Un incident darrere l'altre s'enfilava. I ja acabat, alegrament, tornaven tots camí de casa sota la llum del sol ponent. Alícia, accepta aquesta història i amb mà gentil deixa-la al clos on tens els somnis de la infància, com una garlanda de flors lligada amb llaços de memòria, tot d'un país meravellós. L'Alícia començava a estar cansada de seure al costat de la seva germana, al marge d'un riu i de no tenir res a fer. Una o dues vegades havia donat un cop d'ull al llibre que llegia la seva germana, però no hi havia ni dibuixos ni diàlegs.
¿Y de qué serveix un llibre sense dibuixos ni diàlegs? De cop i volta, un conill blanc d'ulls rosats li va passar corrent pel costat. Un dia, un dia. Arribaré tard. Arribaré tard. Un dia, un dia. Arribaré tard. Arribaré tard. Arribaré tard. Un dia, un dia. Excitada per la curiositat, es va posar a córrer pel camp al darrere d'ell i, afortunadament, va arribar a temps de veure com es ficava dintre d'una gran llodriguera. Al cap d'un instant, l'Alícia s'hi va ficar darrere d'ell, sense pensar ni una sola vegada com dimonis en tornaria a sortir. O bé el peu era molt fort, o bé ella queia molt a poc, perquè mentre queia va tenir molt de temps per mirar al seu voltant i per preguntar-se què passaria després. Primer, va intentar mirar cap avall i descobrir on aniria a parar, però era massa fosc per veure res. Després, va mirar els costats del pou i es va adonar que eren plens d'armaris i prestatges de llibres. Va veure, a diferents llocs, mapes i quadres penjats amb clavilles de fusta. Mentre baixava, va agafar d'un prestatge un pot que portava una etiqueta que deia «Melmelada de taronja». Però amb una gran desil·lusió, va veure que era buit. No va deixar caure el pot per por de matar algú. Així doncs, se les va arreglar per posar-lo a dintre d'un armari en el moment que passava pel costat. Mira, després d'una caiguda com aquesta, caure's cada davall em semblarà ben poca cosa. Que valenta que sóc, diran els de casa. De fet, no em queixaria ni que caigués de dalt del taulat. I avall, avall, avall. No s'acabarà mai més aquesta caiguda? M'agradaria saber quantes milles he baixat hores d'ara. Dic que està a la vora del centre de la Terra. A veure, això vol dir que dec haver baixat unes 4.000 milles, em penso. Sí, aquesta deu ser més o menys la distància correcta. Dec estar al país on la gent camina de cap per avall. Se'n deu dir les antipàtiques. Però quan arribi al país m'hi hauré de preguntar el nom. Li diré a una senyora. Senyora, disculpi, on estem? A Austràlia o a Nova Zelanda? Quina nena més ignorant es pensaran que sóc si ho pregunto? No, val més que no ho pregunti. Potser ho veuré escrit en algun lloc. I avall, avall, avall. Segur que la Dina em trobarà molt a faltar aquesta nit. Espero que recordin de donar-li un plat de llet a l'hora del te. Oh, Dina, preciosa, m'agradaria tant que fossis aquí baix amb mi. És una llàstima que no hi hagin ratolins per l'aire, però podries que són ratpenat, que s'assemblen molt a un ratolí, saps? Però vés a saber si mengen gats. Mengen gats els ratpenats? Mengen gates els ratpenats? Va, Dina, digue'm la veritat, has menjat algun cop un ratpenat? Pata, pla! Tu? Quasi puta mare! L'Alícia es va trobar en una sala llarga i baixa, on hi havia tot de portes, però estaven tancades. De sobte, va topar amb una tauleta, on no hi havia res més a sobre que una claueta d'or. I el primer pensament de l'Alícia va ser que podria correspondre a una de les portes de la sala. Però ai, o els pans eren massa grossos, o la clau era massa petita. En tot cas, la clau no obria cap porta. Veu-me. No, primer m'hi fixaré bé, a veure si hi diu Ari. Tenia una mena de gust barrejat de pastís de cireres, crema, pinya americana, gall d'indi i torrades calentes amb mantega. Quina sensació més curiosa! En Dec està plegant com un telescopi! Perquè pot ser que va fonent-te del tot com una espelma! Qui sap quin aspecte tindria després? Au, vinga! Que no se'n treu res de plorar així! Va, prou, et dic! De vegades m'agrada fer veure que sóc dues persones diferents. Però ara no em trauràs res de fer veure que ets dues persones diferents. Bon dia, les coses estan pitjors que mai, perquè mai he estat tan petita com ara. Mai! Menja. Doncs me'l menjaré. I se'n faci més gran, i se'n faci més petita. Passa que passi, m'és igual una cosa com l'altra. Posant-se la mà sobre el cap per veure si creixia o minvava, es va quedar molt sorpresa de veure que seguia tenint la mateixa mida
que per cert és el que passa cada vegada que algú menja pastís. Però l'Alícia s'havia acostumat tant a esperar que no passessin sinó coses desacostumades que semblava avorrit i estúpid que la vida anés passant d'una manera tan normal. Així doncs va anar per feina i molt aviat es va acabar tot el pastís. Més recuriós i més recuriós cada vegada, ara em desplego com el telescopi més llarg que hagi existit mai. Adéu-siau, peus! Ai, pobres peuets! Aneu a saber què us posarà les botes i les mitges, estimats. Jo segur que no ho podré fer, seré massa lluny. Però us la tractaré perquè si no, no em portarà allà on jo vulgui. A veure, els regalaré un parell de mitges a cada Nadal. Els hi hauré d'enviar per missatger. Serà divertit, em sembla, enviar regals als meus mateixos peus. Quines adreces més estranyes. Senyor peu dret de l'Alícia, estora de la llar, prop del guardafoc, amb una abraçada de l'Alícia. Bon dia! Quines bestieses que dic! En aquell mateix moment, va sentir que el cap li xocava contra el sostre de la sala. Pobra Alícia! Ajaguda a terra de costat, es va seure i va començar a plorar una altra vegada. Te n'hauries de donar vergonya! Una nena tan gran, mai millor dit, i posar-te a plorar d'aquesta manera. Au, vinga, prou a ti! Au, va, para ja de plorar! No trobes res de plorar així. Però ella continuava igual, vessant una gran quantitat de llàgrimes. Ai, la duquesa, la duquesa! Es passarà furiosa si la faig esperar! Ai, la duquesa! Sisplau, senyor! Ves per on? Què és estrany tot plegat? Ahir tot era com sempre. Potser aquesta nit m'he transformat en una nena diferent. A veure, era la mateixa quan m'he despertat aquest matí? Gairebé diria que puc recordar que em sentia una mica diferent. Però si no sóc la mateixa, aleshores m'he de preguntar... Qui dimoni sóc jo? Ah, és aquest, el gran enigma. Estic segura que no puc ser la Mabel, perquè ella té els cabells llargs i arrissats, i jo no els hi tinc pas. Però tampoc puc ser l'Ada, perquè jo sé moltes coses, i ella, ai, en sap tan poques de coses. A més, ella és ella i jo sóc jo. Òndia, quin embolic tot plegat. Miraré si recordo tot el que sabia. A veure, 4 per 5, 12. 4 per 6, 13. Òndia, aquest pas no arribaré mai a 20. Deixaré les taules de multiplicar perquè no serveixen per res. Provaré la geografia. París és la capital de Londres. I Roma és la capital de... No, tot això està malament. N'estic segura. Em deuen haver transformat en la Mabel. Provaré de recitar allò de... Estic segura que aquestes no són les paraules correctes. Després de tot, dec ser la Mabel. I hauré d'anar a viure en aquella casa tan petita i esquifida, sense joguines. I uf, tantes i tantes lliçons per estudiar. No, no servirà de res treure el cap pel pou i dir torna a pujar, preciosa. Em quedaré aquí baix fins que sigui una altra persona. Però, ai, com m'agradaria que et tornessin al cap? Estic tan cansada d'estar sola aquí baix. Com ho puc haver fet? Em dec haver tornat petita una altra vegada. Ben aviat va descobrir que la causa d'això era el ventall que havia agafat. La duquesa, la duquesa, per les meves potes, pels meus bigotis i pel meu pelatge, on em poden haver caigut? Em farà matar tan segur com les fures són fures. Marian, escolta'm, qui fas aquí? Corre cap a casa i vés-me a buscar un parell de guants i un ventall. Ràpid, ara mateix! I l'Alícia estava tan espantada que va marxar corrent cap a la direcció que ella assenyalava, sense intentar explicar-li que s'havia equivocat. M'ha pres per la minyona. Quina sorpresa tindrà quan sàpiga qui sóc. Bueno, val més que li porti el ventall i els guants, si és que els trobo. Mentre deia això, va arribar a una caseta molt polida. I va entrar sense trucar i es va empenyar en escales amunt amb molta por de trobar la Marian real. Mentrestant, havia pogut entrar en una petita habitació molt ordenada, on hi havia una taula arran de la finestra i sobre de la taula, tal com havia pensat, un ventall i dos o tres parells de guantets blancs de pell de cabra. Que estrany això de fer encàrrecs per a un conill. Tu qui ets? Doncs
yo en realidad, ahora en aquel momento no sé bien bien, señor. Sé que era aquel matí cuando me he despertado, pero de las horas ençà me he transformado unas cuantas vegades. ¿Qué vols dir amb això? Explica. No em puc explicar, señor, ho lamento, pero yo no, ya no soy yo mateixa. ¿Ho entén? No entenc res. Lamento no poder dir més clar, porque, per començar, ni yo mateixa no ho puc entendre. Y tenir tantas mires en un sol día es muy desconcertant. No ho veig gens. Bé, potser vostè s'ho mira d'una altra manera, però jo sí que ho trobaria estrany si em passés a mi. A tu? I tu qui ets? Em sembla que és vostè qui m'hauria de dir qui és. Per què? Torna! T'he de dir una cosa molt important. Modera el teu mal geni. Això és tot? Estàs satisfeta com ets ara? Quina alçada t'agradaria tenir? Bé, no tinc pas una referència concreta per què fa l'alçada. L'única cosa que no m'agrada és canviar tan sovint, sap? I estàs satisfeta ara mateix? Bé, m'agradaria ser una miqueta més gran, si no li sap greu. Tres polzades és una alçada tan miserable. Doncs no ho és gens de miserable, aquesta alçada. Bé, però jo no ja estic acostumada. Ja t'hi acostumaràs amb el pas del temps. Un costat et farà més alta, l'altre més baixa. Un costat de què? Del bolet. I ara? Qui és qui? Patent de Cecília! Sisplau, com podries dir quin camí he d'agafar des d'aquí? Això depèn molt d'on vulguis arribar. Més força igual. Així doncs pots agafar el camí que vulguis. Quina mena de gent hi viu per aquí? Mira cap a aquell costat i viu un barreter. I cap a aquella altra direcció hi viu una llebre de mar. Pots visitar el que vulguis. Tots dos són bojos. Però jo no tinc pas ganes d'estar entre bojos. Oh, no hi pots fer pas res, tu. Aquí tothom és boig. Jo som boig i tu ets boja. Com saps que sóc boja? Segur que ho ets, si no n'hauries pas vingut aquí. I tu, com ho saps que ets boig? Per començar, has de convenir que un gos no és un boig. Suposo que no. Doncs bé, ja saps que un gos rondina quan està enfadat i remena la cua quan està content. Doncs jo rondino quan estic content i moc la cua quan estic enfadat. Així doncs, sóc boig. Jo en dic roncar i no pas rondinar. Ah, digue-li com vulguis, que vas a veure la resta avui. M'agradaria molt, però encara no m'hi ha convidat. Doncs ja m'hi veuràs. De barrets ja n'he vist alguns. La llebre de març, en canvi, serà molt més interessant. I com que som al mes de maig, no veurà que has estat tan boja. Almenys no tan boja com al mes de març. No hi ha lloc. No hi ha lloc. N'hi ha de sobres. Ve una mica de vi. No em veig gens de bé. És que no n'hi ha gent. Doncs no està gaire bona educació d'oferir-me'n. Tampoc n'hi ha gaire bona educació a seure sense haver estat convidada. No sabia que fos una més vostra aquesta taula. És parada perquè n'hi seguim més de tres. T'has de tallar els cabells. Hauries d'aprendre a no fer observacions personals. És de mala educació. Perquè un cor se'n sembla un estritòquid. Mira, ara sé que ens divertirem una mica. M'agrada que hagin començat a endevinalles. Em sembla que aquesta la puc endevinar. Tu vas la resposta adequada? Exactament. Doncs, aleshores, hauries de dir el que penses. Ja ho faig. Almenys penso el que diré, que vol dir el mateix, no? De cap manera. Amb el mateix argument podries dir que veig el que menjo és el mateix que menjo el que veig. Igualment podries dir que m'agrada el que em donen és el mateix que dir em donen el que m'agrada. Igualment podries dir que respiro quan dormo o igualment que dormo quan respiro. Amb el teu cas sí que és el mateix. El temps mai fa el que l'he dit. Ara sempre són les 6. És per això que la taula sempre està parada per prendre el te? Exactament. Ai, sempre és l'hora del te i mai no tenim temps de rentar els plats entre un te i un altre. Així doncs, us aneu canviant de cadira cada vegada, no? Exactament. A mesura que anem fent servir els plats i les tasses.
¿Y qué pasa cuando arribeu al lloc del començament? ¿Y si canviessin de conversa? Vull una tassaneta. Fes-nos un lloc més enllà. Passi el que passi, aquí no hi tornaré més. És el tema més estúpid que he vist en la meva vida. Bé, el fet és que, saps, senyoreta? Aquí hi havia d'haver un roser de flors vermelles i per error n'hi vam posar un de flors blanques. I si la reina ens veiés, ens mataria el cap a tots. I és per això que fem tot el possible abans que la digui. La reina! Qui ets tu? Idiota! Com et dius? Em dic Alicia, per servir la vostra majestat. Al cap i a la fi, tots ells no són sinó un joc de cartes. Per què hauria de tenir por? I aquests qui són? Perquè sabeu, com que estaven de boca de rosa i els dibuixos dels dors eren idèntics, la reina no podia saber si eren jardiners, soldats, cortesans o tres fills seus. Que els hi tallin el cap! Que els hi tallin! Quina bestiesa! Considera, estimada, que només és una criatura. Veniu! Què te'n sembla de la reina? No m'agrada gens. Que li tallin el cap! Que li tallin! Hi havia una discussió entre el botxí, el rei i la reina, que parlaven tots alhora, mentre que els altres estaven callats i tenien l'aspecte de sentir-se molt molestos. Quan van veure l'Alícia, tots tres li van demanar que resolgués la qüestió i li van repetir els arguments que tenien. Però com que tots tres parlaven alhora, l'Alícia va trobar molt difícil de saber exactament què deien. L'argument del botxí era que a ningú no se li podia tallar el cap, a menys que també tingués un cos d'on se li pogués tallar. Que mai no havia hagut de fer una cosa així i que no era pas qüestió de començar ara a la seva edat. L'argument del rei era que començar qualsevol cosa que tingués un cap es podia decapitar i que tot l'altre era pura ximpleria. L'argument de la reina era que, si no es feia alguna cosa per complir l'execució en un temps de no res, ella mateixa faria executar tota la gent que hi havia allà. Era aquesta última observació el que feia que tots tinguessin un aspecte tan greu i amargós. El gat per tallar la reina. Val més que li pregunteu a ella què pensa fer. No! No sa.
tornar-te a veure, preciosa. Saps? La sopa queda molt bé amb pebre. Potser és el pebre que fa que la gent tingui un geni tan picant. Deus estar pensant en alguna cosa, no, preciosa? I això fa que no et deixi parlar. Perquè totes les coses tenen una moral. Si no hi saps trobar, potser no n'hi ha. Fuig, fuig, criatura. Totes les coses tenen una moral. I la moral d'això és l'amor que fa rodar el món. Algú ha dit que el que fa rodar el món és que tothom es cuidi dels seus assumptes. A veure, si fa no fas el mateix. Ocells d'un mateix plomatge sempre van junts a viatge. Quan més tinc jo, menys tens tu. Sigues el que sembles ser. O per dir-ho més senzillament, no t'imaginis mai del cas que tots podríem haver pensat, que et podries haver imaginat, que tots podríem haver estat, que fóssim diferents. Em penso que ho entendríem jo si tingués per si. Però tal com ho diu vostè, no ho puc entendre. Si en tingués ganes, jo te'n podria dir moltes de coses. Si us plau, no us molesti dir-ho d'una manera tan llarga com aquesta. No és cap molèstia per mi. De fet, et regalo tot el que t'he dit fins ara. Un regal ben barat. Me n'alegro que no donguin regals d'aniversari com aquest. Suposo que ara no em penses dir que estic bé que està pensant, perquè hi tinc tot el dret a pensar jo. El mateix dret que tenen els porcs a volar. I la moral d'això. Quin bon dia que fa avui, majestat. Mireu, us unireu d'aquí ara mateix, o serà el vostre cap qui s'unirà. Trieu! Mai no m'havien donat tantes ordres seguides a la meva vida. Mai. Silenci a la sala. Arau. Llegiu l'acusació. Bé. La reina de Cors va fer uns quants pastissos una tarda d'estiu. La sota de Cors va robar els pastissos. És un fet delictiu. Determineu el veredicte. Encara no, encara no, encara s'han de fer moltes més coses. Bé, doncs, crideu el primer testimoni. El primer testimoni. Presta declaració i no et posis nerviós. Et faré executar ara mateix. No rondiguis. Presta declaració, et faré executar. Tant si estàs nerviós com si no ho estàs. Sóc un home pobre. Tu el que ets, no, calla, no digues res més. Tu el que ets un orador molt pobre. Va callar! I que li tallin el cap! Que el facin fora de la sala i que li tallin el cap! Si pot deixar-me el que sabeu com aquest que surt, ves! Ja podeu marxar! Ja podeu marxar! I que li tallin el cap! Crideu l'altre testimoni. El segon testimoni. Presta declaració. No ho faré pas. Que li tallin el cap! Per fora de la sala, que li tallin els bigotis! Alícia! No crec que tingui gaire importància, tal com va el procés.
Què en sabeu d'aquests assumptes? Res de res? Res. Res de res? Res de res. Res de res. Res de res. Això és molt important. Considereu el veredicte? Encara no, encara. Hi ha moltes més proves. Això demostra que és culpable? Això no demostra res. Si no sabem ni el que diuen. Yes, yes. Així era. Ells em van dir que tu li vas dir, hi ha coses de mi. A poc a poc i bona lletra. I ella ja sap que jo no sé nedar. Ella els va dir a ells que jo no hi era. Tots nosaltres sabem que és veritat. Si bé ella o jo, per un atzar, haguéssim d'estar implicats en tot aquest afer, ella confiaria en mi o en ella perquè se n'adonés el món sencer. Jo tenia la idea que ella era l'obstacle d'ell, de nosaltres i de tot plegat. Fes que ella no se n'adoni dels teus gustos, guarda'ls a dins teu com un gran secret. I que ni ell ni cap tret de nosaltres pugui saber quin és el teu o el meu. Aquesta és la prova més important que avui hem pogut sentir. Si algú és capaç d'explicar-me el sentit, li donaré 6 penics. Considereu el veredicte. No. Primer la sentència i després el veredicte. Quina insensatesa, això de donar la sentència abans del veredicte. Mútsia de gàbia! No callaré. Que li tallin el cap! Ja no se n'ha tingut, no sou res. Sí, también, ¿eh? La prueba.
Sí. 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 Sí, però una de les condicions és que fer teatre cansa i com que no paren de moure's, és com... Sí, fa calor. Cristina, falta i claro. Formeu per tot el mateix grup de teatre? Sí, sí, sí. Que se formen tots part del mateix grup de teatre. Sí, és una de les característiques que fan aquest grup especial. Especialment especial. Tots són de primera ESO, eh? Però no és segon. Ja teníem els exàmens. Ja veieu tot? Ja us ho sé. Què vol dir amb això? Explica't. Que si us agrada, que si us agrada. Sí. És positiu o penseu que no? Sí, no, és positiu. Sí. Ja pots. Ya no amb vista sembla molt fàcil, però clar, realment és. Jo haig de fer veure que estic mort, però quan em toca dir la frase haig d'estar suficientment despert. I per un actor haver d'estar així, és molt fàcil que acabem caient realment en la modorra de creure el personatge. I pot ser que moltes vegades un s'adormi de veritat i no se'n recordi de dir la frase. Vull dir que ella ha estat prou desperta per dir-nos la seva segona frase. No? Com era la frase? I ara que està desperta està de veritat. Jo he trobat a faltar una cançó com l'any passat. Oh, jo esperava que cantéssiu. Oh. T'han tingut molta feina, perquè això era bastant de tumultuós. Que mal esforç. Va, cantem ara. No, no, no. No, no, no. Si no hi ha cap pregunta, alguna cosa que vulgueu compartir amb els actors o... No sé. Si ja s'ha acabat, jo us anuncio pares, tiets i tal dels nanos que ens els quedarem perquè hem de fer-li un favor a la Pilar de reordenar tota aquesta biblioteca que ho heu vist, s'ha supertransformat. I llavors, si som unes quantes mans, anirem una mica més ràpid a acabar. I jo espero que més o menys abans de les 11 si anem allò a pinyons, dintre que ara descansaran 5 minuts. Pues ja està. Molt bé. Moltes gràcies per haver vingut. Se us agraeix molt.
Què fas gravant, Sisko? Comenceu. No, no, pregunta com tu a mi, ja us ho dic, perquè utilitzo la nova laca L'Oreal El Negra. Ei, hola, hola! Què t'has fet el cabell? Ai, la meva nova laca L'Oreal Latin El Net és que es queda el pentinat superbé. I es queda superbé. Ai, no sé, no es moguin pèl. Hola, jo t'ha agradat mano, eh? Així que laca L'Oreal El Net. Laca L'Oreal El Net. Sí, laca L'Oreal. La que no val ni un gran, no? ¿Qué pongo? ¿Qué tal? Muy poquito de redondo. Simplemente, vale, que se lo ve. Es digo, mira que me llamo todo para hacer. Si vas loco, no va a ver. Tienes que quitárselo primero, ¿no? Exacto, para me traíamos. Por eso, María, no cambiaste. ¿Qué? Cada uno rojo es lila. Ojo, yo le digo que te diga. Y si te lo traes, es lila. ¿Tú eres más caro? Purpurina, pot quedar bé. Doncs aquesta.